L'Ajuntament impulsa un nou pla municipal del servei de biblioteques per adaptar l'actual funcionament de la xarxa a les noves necessitats i demandes dels usuaris. El pla, amb vigència fins al 2025, és una aposta per reconvertir aquests equipaments en grans centres culturals de dinamització comunitària que responguin a les demandes ciutadanes. El pla incorpora projectes i reformes per adaptar-se a la nova situació. Així, la biblioteca central s'ampliarà amb més de 800 metres quadrats, que surten de la remodelació de l'entrada i la recuperació d'espais dels baixos de l'edifici. També es preveu el trasllat de la biblioteca del districte 5, ara dins del Club Natació, i la creació d'un nou equipament pel futur districte 7 entre Camp Parellada i les Fonts. També s'implantarà un nou bibliobús amb tots els serveis integrats que recorrerà les zones més allunyades dels actuals equipaments. Des de l'Ajuntament es destaca que el més important del pla que manté les aules d'estudi en èpoques d'examen és l'adaptació de tots els espais i sobretot dels continguts a les demandes dels usuaris, un objectiu que fa replantejar els dies i horaris d'obertura i la formació dels treballadors. El pla, fet amb el suport de la Diputació de Barcelona, preveu que les noves biblioteques esdevinguin centres de dinamització social, uns espais culturals que s'identifiquin amb el seu entorn, establint relacions amb d'altres equipaments com els centres cívics i impulsar accions conjuntes.